Xavier Faura ha afirmat que el seu objectiu com a candidat d'Esquerra és ser la força més votada a Tortosa a les eleccions municipals del 2023. Segons Faura, els republicans són l'alternativa real al govern de Junts per Tortosa i el PSC, els que ha tornat a acusar de fer obres de cara a la galeria i per guanyar les eleccions, sense pensar en les necessitats del municipi i de la ciutadania. El candidat d'Esquerra ha apuntat que difícilment cap partit guanyarà per majoria absoluta, però que els republicans aniran a guanyar les eleccions. Sabem tots, vamos, seríem il·lusos pensar el contrari, que ningú tindrà un resultat suficientment avoltat, ampli, com per governar en solitari. Això ja és obvi que no serà possible. Lògicament tenim les nostres preferències, és obvi, no? Però en tot cas, nosaltres, la nostra intenció, el nostre punt de partida és ser la força més votada a l'Ajuntament de Tortosa. I era el nostre objectiu a l'anterior legislatura, però una sèrie de condicionants no es va produir, doncs hi tornem a intentar. Anem, lògicament, i penso que tothom tindria que anar en la mateixa idea, anem a guanyar les eleccions. És que si no vas a guanyar les eleccions, per a què et presentes, no? Tot i que encara falta un any per a les municipals, Faura no ha amagat les seues preferències a l'hora de pactar. Així, el candidat d'Esquerra ha reiterat que Movem Tortosa, amb qui ja governa el Consell Comarcal del Baix Ebre, és el seu soci preferent. Però Faura no ha descartat un acord de govern amb Junts per Tortosa, si això garanteix estabilitat. Mire, jo preferiria governar en un conjunt de forces que em donessin estabilitat. Per mi és l'essència, ser estables. Si l'estabilitat ens ha donat Junts per Tortosa, pues, si era Junts per Tortosa, jo difícilment crec. Mire, no em vull posar una hipòtesi d'aquelles de... Però se me fa difícil pensar que després de que Junts per Tortosa està govern, acceptés un pacte on no tinguessin l'alcaldia i governés Esquerra Republicana. Mire, això a mi se me fa molt difícil de contemplar. Però bueno, si ens donessin l'estabilitat suficient una força política que no fos Movem, l'acceptaríem, però òbviament Movem, entenem que estem governant junts al Consell Comarcal i per tant, bueno, durant algun període de l'oposició han anat prou a una, ara sembla ser que s'estan desmarcant, ells sabran per què. Bueno, jo crec que seria un bon aliat de govern si som capaços de sumar. El candidat republicà ha apuntat que l'aritmètrica Faura només s'ha tancat a pactar amb les forces espanyolistes, en referència a Ciutadans, el PP i Vox. Però ha dit que també caldrà veure les intencions del PSC i si finalment hi ha llista pròpia de Junts per Catalunya. Faura ha reiterat que Movem Tortosa és l'aliat natural d'Esquerra, però ha reconegut que en els darrers mesos han tingut un distanciament. Sí, nosaltres soci preferent Movem, això ja sembla més que en alguna ocasió ja ho hem dit, més que res perquè hem tingut durant un període de temps una línia d'oposició pareguda. Després, perquè sí que ens hem distanciat, no, coses com siguin. Faura creu que això s'ha accentuat des que Meritxell Roger es va sotmetre a la qüestió de confiança i no va prosperar cap moció de censura contra l'alcaldessa. Esquerra i Movem Tortosa també han tingut posicions diferents en el debat sobre el futur de l'hospital. En qualsevol cas, Faura ha demanat no deixar els tràmits del nou hospital per al 2025. El debat sobre l'hospital s'ha tret molt de context, s'ha intentat polititzar moltíssim. Ara sembla ser que està prou calmat, afortunadament. Per a mi se van agafar en manifestacions i al·legats populistes, és a dir, nosaltres mai vam dir que no volíem un hospital nou, ho vam dir mai. Si hem de fer-ho, som-hi. A mi, que el conseller Argimon, i li pressuposo bona fe, digui que començarà les obres al 2025, quan hi haurà un canvi de legislatura, mire, ell és conseller ara, i ara està a la seva mà. Per tant, si té possibilitats de disposar pressupostàriament de diners per a fer-ho, som-hi ara. No entenc per què ens hem d'esperar el 2025, a més quan l'alcaldessa Tortosa està dient mira, tinc uns terrenys a disposició, i a més quan segurament en breu pensar que ens farà una proposta de modificació pressupostària per a poder disposar de diners per a comprar els terrenys. És a dir, l'Ajuntament de Tortosa està fent tot el que et pertoca per a iniciar la construcció d'un hospital nou. No ho deixéssim per al 25. Si ho hem de fer, fem-ho ara.